totes. En primer lloc, m'agradaria donar les gràcies a Edicions del Bullent i a l'Ajuntament de Picanya per convocar el Premi Valor de Narrativa Juvenil, més en els temps que estem ara, i als membres del jurat per haver triat la meva obra d'entre totes les presentades. Si per a qualsevol escriptor consagrat ja és tot un honor rebre aquest premi, podeu imaginar-se el que significa per a mi, que mai he publicat res abans. Des que Núria me va comunicar, encara no puc deixar de tremolar, no sé si ho podeu. Sempre que et presentarà un premi és perquè tens una petita esperança de guanyar-lo, però encara així és indescriptible la sensació al escoltar les paraules. Enhorabona, has guanyat el Premi Enric Valor de Narrativa Juvenil. Gràcies als meus pares, des de ben xicoteta tinc el bon costum de llegir tot el que em cau en les meves mans. M'he rigut, he plorat, he somniat i he gaudit tantíssim de tants llibres que sempre he tingut una inquietud no satisfeta de provar també aquell altre bàndol, el de l'escriptura. Quan vaig acabar el meu primer conte, no em decidia a deixar-lo llegir. I si no li agrada a ningú? Però el meu home, el que havia anat contant mentre el escrivia, em va convèncer. Gràcies a aquestes primeres opinions, em vaig animar a continuar. L'Ester de Sara, l'obra guardonada, a més va tenir una motivació extra, fer que la meva Marteta s'enganxara al vici de la lectura. M'agradaria pensar que qui llisca la meva novel·la podrà gaudir-la al més elemental del que ho he fet jo a l'escriure-la. I finalment, voldria dedicar-li aquest premi a tots els meus, i especialment als meus primers lectors, familiars i amics en general, que potser no són els meus objectius, però que per animar-me a seguir endavant el projecte han sigut els millors. Moltes gràcies a tots i gràcies per venir.